Uh, estem aquí en aquesta primera part per presentar que hem registrat la comissió d'investigació sobre la gestió de residències per a gent gran. Estem en plena cinquena onada i de fet ja comencem a tenir brots en residències de gent gran. En concret, del 12 al 18 de juliol, 63 centres van declarar 270 infeccions, brots de Covid, segons dades de, de i ens preocupa especialment que estiguem entrant en aquesta cinquena onada quan encara no hem pogut aclarir a qüestions de mala praxi que van passar a, a residències. No? no tenim la seguretat ni la certesa de realment a, el que va passar i creiem que en aquest sentit ha arribat l'hora d'assumir responsabilitats, de prendre lliçons i, sobretot, prendre mesures perquè la situació que va passar a la primera onada i que comencen a tenir brots ara no es, porni, no es torni a repetir. I és per tot això que es justifica perfectament la, la, el registre d'aquest aquesta creació de comissió d'investigació, sobretot el que va passar a les, a les residències. Ho fem amb l'única voluntat d'assegurar no, uh, de, de, que mai més tornem a tenir un nou col·lapse ni la situació que han patit treballadores i treballadors, residents i les persones estimades per part de les famílies que encara a dia d'avui tenen per part de l'administració molts casos de, de silenci i de manca d'explicacions. Considerem que que és un tema de responsabilitat política a la Constitució d'aquesta comissió, ja que hi ha hagut un compromís de continuar la feina iniciada durant la legislatura anterior i esdevé una obligació pública i un exercici, sobretot, de reparació i respecte a les persones que més han patit aquesta pandèmia. Tenim diversos objectius entre els quals eh, volem identificar els elements materials i organitzatius que podrien haver evitat certes eh, situacions que es van donar a les residències, configurar un mapa sencer complet d'informe que permeti conèixer detalls de les morts i identificar, com deia abans, eh, mesures de reparació per a les famílies i mecanismes perquè una situació eh, d'aquestes no es torni a repetir. Eh, es parla ara de plantejar un nou model de residència. Si ho celebrem, també sabem que parlar de gent gran no és només parlar de residència, sinó que hem, parlar, hem de parlar de l'atenció domiciliària, hem de parlar de, de recursos comunitaris eh, per l'atenció a les gent grans, on les residències siguin una opció, i tant de bo sigui l'última opció, perquè les persones grans tenen, eh, tenen la capacitat de poder escollir com passar els seus últims anys de vida. Però també sabem que el model residencial que existeix ara mateix està obsolet i és precisament per polítiques neoliberals que han donat prioritat a interessos econòmics i no al benestar precisament de, de les persones i molt menys de, de les treballadores. De fet, encara tenim casos de fiscalia oberts per mala praxis i això les condicions... Eh, laborals del, del sector, si sumen no? situacions d'explotació laboral i un sector que està reclamant fa molts anys eh, millors condicions. I aquesta comissió també és necessària no només per un tema de gestió i purament administratiu, sinó per un tema de drets, per un tema de, de drets de les persones grans a rebre, que, que decideixen estar en una residència, a rebre una atenció de qualitat i en els millor, les millors condicions possibles, del dret de les treballadores eh, que han estat a primera línia durant la primera onada i durant tota la pandèmia que a dia d'avui ho continuen estant, de tenir unes condicions laborals dignes i el dret de les famílies també aquesta reparació i esclariment de la veritat del que va passar o podria passar també amb els seus familiars per una mancada també de mitjans, de directrius, de protocols. Jo crec que està prou justificada i per això, des d'en com ho podem, hem volgut registrar aquesta, aquesta comissió. I com que és una necessitat no només nostra, sinó que molts moviments i col·lectius socials i en aquest cas el moviment de residències de Catalunya també ha compartit i hem treballat conjuntament amb ells i elles, Et dono la paraula ara el Víctor Echanís dels Estells Silenciats, que és una entitat eh, que forma part de, de la plataforma El Moviment de Residències de Catalunya. Hola, bon dia. Uh, des del moviment de residències de Catalunya i les plataformes de familiars que en formen part, es defensa la reobertura de la Comissió d'Investigació de Gestió de les Residències, tant això com una revisió completa del model existent, amb l'objectiu de saber i entendre què va passar, quins van ser els actors, revisar decisions, identificar errors per corregir-los i, sobretot, perquè no torni a passar, perquè encara pot tornar a passar. La setmana passada la consellera de Drets Socials va insinuar que havíem de passar plana del que va succeir a les residències per no criminalitzar el sector. Demostra o una falta de coneixement o bé una falta de sensibilitat i respecte no només vers les 5.000 famílies que van perdre algú en una residència durant la primera onada, sinó també vers tots aquells que han perdut un familiar dins de les residències amb o sense Covid i vers els que són vius però que, vacunats i tot, continuen en una situació límit a nivell psicològic i emocional patint els estralls d'una gestió centrada únicament en la salut física, perquè continuen morint no amb Covid, sinó amb tristesa, depressió i altres malalties mentals. Moren al marge de la societat, sols, dins la seva habitació, lluny de la família, amb visites i sortides molt restringides, sense activitats, senten que malviuen en una presó i ens ho diuen. Moren sense drets de cap tipus i sense tenir en compte ni la seva salut mental i emocional ni la de les famílies. Res d'això surt a les estadístiques. Les famílies no veiem canvis substancials dins de les residències. No veiem lliçons apreses. Si la variant Delta o qualsevol esdeveniment futur s'atura als hospitals, tornaran a denegar derivacions fins i tot per altres patologies, si venen de residències? És realment la residència el lloc on atendre les necessitats sanitàries d'un malalt? Estan més preparades ara que prepandèmia? Repetim, no ho veiem així. Sense aquesta veritat i reparació a famílies i del model, no se'n pot construir un de nou. L'oblit no és la solució, Y tampoco UES continúa manteniendo la precariedad laboral de los trabajadores. En el seu nombre, las trabajadoras de las residencias y del servicio de atención domiciliaria del SAT están explotadas y precarizadas. Basta de maltrato, represión y mordaza para ocultar la verdad en las residencias. Desde el Movimiento de Residencias de Cataluña damos nuestro apoyo a nuestra compañera Nandi de Madrid, expedientada por hacer pública su vivencia en la residencia donde trabaja. El trabajo del cuidado no puede seguir siendo un medio para sobrevivir o un trampolín para una vida mejor. Tiene que ser un trabajo vocacional, valorado y con ética. Esta profesión no es solo lavar culos, sino que es una labor minuto a minuto. Son personas dependientes con muchísimas necesidades y es el colectivo más vulnerable de nuestra sociedad. Y más allá del durísimo trabajo que tienen las profesionales, la situación de las residencias supone para las trabajadoras estrés y sufrimiento psicológico. Basta de someterlas a la invisibilidad y a la precariedad. Desde el Movimiento de Residencias Cataluña se pide una urgente valoración por parte de nuestros políticos y queremos recordar a todos que nos podemos encontrar en una situación de vulnerabilidad y nos gustaría a todos ser atendidos con dignidad. Por eso necesitamos el cumplimiento de la Ley de Autonomía Personal y ayuda a las personas en situación de dependencia. Es intolerable que algo tan necesario y público como son los cuidados y que se paga con el dinero de todas las personas se haya convertido en un negocio opaco, con falta de transparencia, control y tanta precariedad y castigo a los denunciantes. Desde hace muchos meses denunciamos lo que ocurre en muchas residencias, como la residencia Mosenoms de Tarrasa, eh, que tenemos conocimiento de que todo es un desastre. Saben que dos de los detenidos imputados por el mayor fraude de la dependencia, la organización criminal de BB Service, incomprensiblemente, dirigen por lo menos dos residencias con total impunidad, con el permiso del Gobierno. Esto no puede continuar. Gracias. Hola, aquí. Um, bueno, pel que sabíem, nosaltres ja, ja estava ben contactes amb Junts per Catalunya, Esquerra i la CUP per presentar de forma conjunta eh, aquesta, aquesta, bueno, la represa d'aquesta comissió. No? Um, jo volia saber com és que al final tira pel dret els comuns i presenten en solitari aquesta proposta, si teniu els vots garantits, uh, sobretot per part d'Esquerra i de Junts, que estan al govern, i d'altra banda, quan es debatrà? Si ho intentareu presentar per la via d'urgència perquè entri el ple o no? Gràcies. No. Sí, um, la primera part de la pregunta de que els comuns tiren pel dret, nosaltres hem estat parlant amb totes les forces parlamentàries, hem estat parlant amb la CUP, en una reunió que vam tenir amb la consellera, i aquí recordo que la setmana passada justament la pregunta que vam elaborar al el govern eh, des de en com ho podem es va triar eh, precisament la situació de les residències i per posar eh, en el centre la qüestió de que, de que formaríem i que registraríem aquesta comissió, Eh, i de moment ha estat oberta i Ciutadans ha estat l'única formació que ho ha signat ara bé, això es, això es, es tramitarà eh, i s'haurà de votar el ple i aquí cada grup parlamentari tindrà l'oportunitat eh, d'explicar-se, tindrà l'oportunitat eh, de treballar esmenes si s'escauen, perquè la idea, i des en de com ho podem, per la nostra manera de funcionar, el que intentem és que aquests temes, eh, més enllà de tenir posicionaments ideològics, són temes que són de vida, són de dignitat, i, i estarem oberts, així com ho hem estat des del primer moment en el qual eh, jo personalment he contactat amb els grups parlamentaris per tenir aquesta proposta de comissió en endavant. Esperem comptar amb la totalitat de vots i, i que no passi com a Madrid, que, que es va bloquejar i que l'extrema dreta va bloquejar precisament la investigació del que va passar amb les residències. Així que la, la, la mà està estesa i continua estant estesa fins al moment que es voti al ple per tal de que, de que si sumim més grups parlamentaris moment, per això, pel que deia, Ciutadans sí que us garanteix que votarà a favor i que sí. ho presentarà conjuntament amb vosaltres. Per entrar, a, per a fer el registre d'entrar una sol·licitud de comissió d'investigació, en aquest cas es necessiten un mínim de dos grups parlamentaris. ¿vale? En aquest cas, en, Ciutadans ha, signat, ha consignat la proposta amb, amb nosaltres, però això podrà ser esmenat i, haurà de ser votat per la totalitat de grups parlamentaris. El fet de que només sigui Ciutadans, insisteixo, no vol dir que no s'hagin parlat amb altres grups parlamentaris de fet la consellera mateixa en una reunió eh, que vam tenir amb, amb ella la setmana passada ens van dir que comptéssim amb ells, finalment Junts no s'hi ha sumat a la sol·licitud de, de, de registre, però bueno, es podrà pronunciar eh, al moment de, de votar el ple del Parlament.